Porta temps, la veritat, implicada en temes polítics i sobretot ja no sols tant en les institucions sinó també al carrer, i la veritat és que s'han fet moltes coses bé, altres no tan bé, però al final els discursos són discursos i la gent el que realment crec que demana i que està esperant és que hi hagi un verdader canvi i un revulsiu a la nostra ciutat, perquè hi ha que recuperar aquell esperit d'emprendedorisme i d'aquestes dinàmiques que tenia Alcoi. Pensem que per a poder donar un futur millor als nostres fills i filles. Des de guanyar Alcoi sabem de la buidor d'estos missatges dels que parles, sabem com els polítics construeixen discursos, paraules buides de contingut, i sabem que Alcoi el que necessita és gent amb ganes de treballar, amb bones idees, que tinga fermesa suficient per a poder construir l'Alcoi que nosaltres mereixem, l'Alcoi que sempre hem desitjat i que hem tingut en algun moment, un Alcoi valent, un Alcoi treballador, un Alcoi amb idees i creatiu. Des de guanyar Alcoi, la gent que estem en guanyar Alcoi ens sentim amb ganes, tenim la capacitat i tenim les forces necessàries per a que amb els alcoians i les alcoianes construir l'Alcoi que desitgem i que ens mereixem, en definitiva. La veritat és que com vos conec, i conec a la gent que estem així treballant en guanyar Alcoi, i sé que és gent treballadora i amb ganes de fer moltíssimes coses, per això participe i forme part de guanyar Alcoi.